l'Indie Fest, el Festival de Cinema Indígena de Barcelona, començarà el proper 9 d'octubre, fins al 18 hi haurà activitat presencial, fins al 20 també online. El festival mostra pel·lícules de cinema indígena, que vol dir des de les narracions pròpies dels pobles indígenes, històries de resistència, de lluita, de realitats culturals, en les quals hi ha molta presència de llengües pròpies. I aquest any el tema del festival són les intel·ligències ancestrals, és a dir, tots aquells coneixements i sabers que, no, que tenen els propis pobles indígenes, però que poden ser necessaris en problemes que són contemporanis, i a la vegada també per parlar de que els pobles indígenes tenen formes també de resistència dins de l'era digital, com són doncs la lluita per trencar l'escletxa digital, per la presència de llengües minoritzades a l'espai online, per la sobirania tecnològica, etc. És com aquestes dues vessants. I res, hi haurà doncs xerrades, debats, un taller sobre cinema indígena, moltes projeccions i una festa final. I convidem a tothom a venir.